El vol de l'àliga que tant representa l'alpinista Sergi Mingote quedarà per sempre immortalitzat al Parc del Sot d'en Barriques de Parets del Vallès, el municipi d'on Mingote va ser alcalde entre el 2011 i el 2018. L'escultura de l'artista vallesà Carles Vives s'ha inaugurat aquest diumenge en l'acte de record que Parets del Vallès ha celebrat per homenatjar l'alpinista Sergi Mingote, que va morir durant una expedició al K2 el passat mes de gener. De fet, l'acte també ha estat una diada d'esport inclusiu, del qual l'alpinista en va ser un abanderat. Gracias infinitas a todos los que estáis hoy aquí, porque habéis formado parte de su vida y tenemos la suerte que continuéis formando parte de la nuestra. No me asusta, Manu, que no caiguin a l'oblit. Estimem-nos com ell estimava, treballem com ell treballava i no defallim, perquè les dificultats malauradament hi seran, però la nostra voluntat decidida de superar-les finalment s'imposarà. L'esport ens fa iguals, deies. Et trobem a faltar, et trobarem a faltar, però seguirem somiant en gran. Durant l'acte, la Fundació UNAT va lliurar els premis de l'esport inclusiu.